el número 16 de la candidatura i en aquell moment avança cap a l'escenari. El 15è lloc l'ocupa Marina Inglés de Fez. Amb el número 14 us presentem Joan Ramon Gomis Sala. Amb el número 13, una dona que no creu en la mala sort, Jum Sabater Ginet. Josep Rafael Pastor Gosalve, 8 anys d'experiència com a regidor, és el número 12 de la llista. Després de 4 anys de regidora, manté el seu compromís per Sant Joan, amb el número 11, Maite Pastor Gosalve. A continuació, fa la seva aparició el 10 de la nostra candidatura, Andreu Quines Galván. Fa ara la seva aparició Cecili Monerris Aparici, número 9 de la llista. I ara presentem amb el número 8, Begoña Cabrera Sogor. Rebem a continuació amb el número 7, Marga García Pastor. Amb el número 6 es dirigeix al grup de candidats Vicent Berenguer Aznar. Presentem ara Violeta Juan Cardona, amb el número 6. I amb el número 4 tenim Remi Moltó Pastor. És un plaer i un honor presentar una persona de la seva talla humana. Amb el número 3, Marisol Boades Iborra. Sap molt bé com funciona un ajuntament, perquè treballa en un, i coneix profundament la problemàtica del nostre poble. Amb tots vosaltres, el número 2, Francesc Xavier Sala Iborra. Els dos últims alcaldes de Sant Joan han sigut mestres i directors del col·legi on treballaven. El nostre candidat a l'alcaldia és mestre i director del col·legi públic Sagrada Família de Xixona. Hi ha tradicions que potser convé mantindre, encara que no es diu Paco. Us presente el nostre cap de llista, Albert Caturra i Cardona.